Hola, macos, paquet 21 i ja falten dos, aquest i l'altre. I ja acabem aquest set. Yupi, yupi. Pues no, fa pena perquè a mi em té enganxat aquest set. Em té enganxat i em té enamorat. Però bueno, The Life is Hard i de... nada. The Life is Hard. Na, na. He intentat voler fer la de... na, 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 na. Na, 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 na. Doncs ja com va tot? Com us va la vida? A mi bé, massa bé i tot. Massa bé i tot. Però bé, eh? No, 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 bé, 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 bé. Hòstia, això, sí. Vaya imatge dono. Què és el... Això, no, això. Vale. Però, que s'ha de fer dos cops. Què dius? Què dius? Què dius? Jo massa motivat. Bé, hi ha una importància, el que us dic sempre. Llegir, llegir, llegir. És molt important que llegiu. És molt important que sapigueu fer el que esteu fent. Perquè després passen coses com aquestes, que veus dos, però no interpretes. Llavors, arriba el moment i dius, ho he de fer un altre cop. I des del principi t'ho fica. Fica per dos o dos. Vale. Vale, això per aquí, això aquí, i la caseta. I això va aquí. No? Va per aquí. Correcte. Vale, i aquí al mig, perfecte. I la caseta. La caseta. Molt bé. Així la caseta. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Llavors, veus ficar per dos. Llavors és així, no? Correcte. Això et sembla el de les xemeneies? Ja estem acabant aquest set, quina pena em fa. Falta el 21 i el 22. Jo pensava, no sé per què, jo pensava que tenia 23 paquets, però no. Té 22. A veure, gent de Lego, no és més fàcil fer això al revés del que vosaltres em dieu? Perquè per em fas això. Lego m'ho fa fer al revés, però jo no. Soc un antisistema. Jo vaig en contra del sistema. I després el sistema va contra mi perquè no em deixa col·locar. No. Ah, sí, no. Li costa entrar això. Ara, coi. Molt bé, molt bé, molt bé. Vale, un altre teulat. Això aquí al mig i va així, no? Vale, molt bé, molt maco tot. Vale, ara el llarg. Anem a lo que interessa. A la xixa. Vale, són 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale, fico això. Doncs gent, avui me'n vaig a donar sang. És molt important donar sang. Però molt. Molt important donar sang. Perquè hi ha gent que necessitarà sang, que poden ser familiars teus, amics o coneguts, llavors pensaràs de, oi que bé, la meva sang li ha anat a ell. I per això és important donar sang. A mi m'agrada molt donar sang. What? Aquí hi ha algo que no he fet bé. Veieu el que us dic? De saber interpretar bé les coses. Què he fet? Ficar-ho al revés. I ara que això s'ha arreglat ràpid. Bueno, no. Pensava que sí que es podia arreglar ràpid. No, sí, es podia haver arreglat ràpid. Sempre i quan deixi anar l'altre. Bueno, és igual.
Torno a començar de nou i ja està. No. Al revés. El curt. Mira, fem el que fa això, que és començar pel curt. Ara, hòstia. Hauria de predicar amb l'exemple que us dono sempre, que és el de llegir. Perquè, mare meva, estic fent el ridícul. El ridícul, i està gravat el ridícul que estic fent. Ara sí, perfecte. Ara sí. Vale, ara... Quadrat. Placa. Quadrat així. Placa. Capirote. Aquest i unicorn. I així. I no massa ràpid. Ah, perfecte. Oh, un geni. Vale, ara diu això. Hogwarts is a huge castle where it can be tricky to find your way. But did you know that the castle has 142 staircases? Staircases són escales. With the staircase constantly changing. Clar, les escales que canvien, clar. It doesn't make it easier finding your way around. Que les escales canvien, 142 escales que canvien. Vale, ara anem a fer l'invernacle. Ara és... blanc o transparent? Com interpreto jo si és blanc o transparent? Algú m'ho pot dir? Vale, si és blanc, dos transparents. Perdoneu, és que ho he de fer així, perquè a vegades em fica molt. I dos. I d'aquests són 4. Bueno, sí que un, dos per cap. I això ho he de fer 2 cors més. O sigui, 3 cors més. O sigui, 3 en total, 2 cors més. Sí, ja ho he fet ja. Ja ho deia bé. Ara això on va? Vinga. Aquí. No, si no hi cap. Aquí. Això. Vàlida. Ja, 2 de 3. 2 de 3. I com és el 2 de 3? Vale. Un doble i un individual. Un doble i un individual. I com que és igual de fer 2, això sí que ho he llegit bé. Això sí que ho he llegit bé, sí. Feu-me cas, que això sí que ho he llegit bé. Verificaré un i l'altre. Un aquí, un aquí. Un aquest i un aquest. Vale, i això on va? Aquí al costat. Aquí sota la finestra. No. Ah, no, sota la finestra. Perfecte. Molt bé. Ara què va? Això m'encanta quan em fan fer coses sense sentit, com això. I això va aquí. I ja està. Uau. Ja, doncs ja està. Llavors ara és... Vale. Un d'això i un d'això. Un transparent doble. Un d'això. Un transparent doble. I 2 més. I 2 més d'això. Suposo que això serà sortida de fums de l'invernacle. Si no, no ho entenc. Ai, ho he de fer 2 cops. Això, aquests.
Molt bé. I això va aquí davant. Aquí davant. Ah, suposo que estarà recte. Això està bé, no? Sí, vale. Vale, què més? Ui, això és molt llarg, eh? Vale, 3, 2. 1, 2 i 1. I ara 4 d'això. 2. Epa. I això... Que cabrón! Ah, mira, a veure com ho he saltat. Mochi, prou! Que cabrón, eh? Ah, surt! Molt bé. Puto gat, tio, que cabron és, eh? Com ha volgut menjar-se una peça. Vale, això ja ho hem fet. Ara és... Què és? Un doble? Que no, sí, tinc un doble. Un doble... Dos d'aixonses... I això. Vale, això on va? No, espera, que hi ha més. Vale. Un doble... Ara un altre d'aixonses. És... Pa. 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 Que heu vist el gat, com ha volgut robar una peça, el tio. Quin tio, quin gat. Ara interpreto que això són invernacles, si no, no entenc el que volia plasmar l'autor del set. Ara més. Que queden molts més queden. Molts més queden. Mínim queden 3. Bueno, 3 no, 2. Bueno, això va aquí. Enganxat aquest, sí. A veure, que ho he de fer 2 cops més. I l'altre, l'altre són individuals, sí. I això va on va aquest? Aquí. Aquest o... Sí, bueno. Jo aquí, això ho vaig col·locar malament, si no té sentit. Sí, no, això no té sentit, si no, però això està recte. És igual. No vull preguntar perquè... Ai, no vull preguntar, xiquets. Estimats meus, no vull preguntar perquè acabo de veure alguna que m'ha fet explotar el cap i no entenc el per què. Jo he intentat fer el màxim que he pogut, seguir les instruccions. Perfecte, doncs ja està, no? Ara queda aquest gran. Ara és així.
així, així, i així, i això on va? Així va, aquí, molt bé, mirant cap a fora, molt bé. Ara he de fer un mur, anda. Un mur protec. Ah, ui. Epa. Uf. Ara sí. Epa. Bueno, pues està bé. Està bé, sí, està bé. Així aquí teniu el que hem fet, a l'invernacle. I ficar el sostre de on? D'on he ficat el sostre? Ah, d'això. Ara hem de ficar 4 abrets. No? Vinga, els abrets. On van els abrets? Aquest va aquí, aquest va aquí. Aquest va aquí, aquest va aquí i aquest va aquí. Doncs ja està fet, no? I ara fiquem aquí, veus? The greenhouse are where Professor Sprout, head of the Hogwarts Herbology Department, guides students safely through the care and use of magical plants. Now, if only everyone will use their ear moves. Que això, que el professor, el jefe, el cap és el professor Sprout, o la professora Sprout, ja era la professora. The Professor Sprout. Herbology Department, això, i que tots porten protectors de les orelles. I ja està, ja hem fet el paquet 21, ara només ens queda un, quina pena. Doncs aquí el teniu, ara us ensenyo ben bé. Hem fet això, aquest sostre, aquesta torre, aquest sostre i aquests invernacles i la cúpula, la protecció i 4 plantes més. Així que res, espero que us hagi agradat. Comenteu qualsevol cosa, ja me'n comenteu i fem pinya i fem comunitat, m'importa, és el que m'interessa. Si us ha agradat li doneu like i si no esteu subscrits doncs li podeu donar subscripció. Així que res, ens veiem en pròxims vídeos. Adeu!